Doncs ja estem a divendres. Sí. Què tinc aquí, el Robocop o què tinc aquí? Estava ballant Jo pensava que tenia l'expert en cinema i sèries, l'Isard Vallès, però me'l veig aquí amb rotllo Xiquilicuatre. Soc tan cunyat que sóc expert en el que faci falta. I ara, lo que m'eixen. D'Eurovisió d'aquí poquet, no? És veritat. La setmana que ve, doncs ja m'estic... La setmana de la fira. Exacte, el vestit de plomes. El cap de setmana, vaja. Sí, ho tindrem tot el cap de setmana de la fira. Sí, sí, i a Molins de Rei el ve de gust. I a fer la falca. Ah, molt bé. El Manel, el nostre tècnic, fa que no amb el cap, com dient. No té remei, aquesta noia. No, no tinc remei, no tinc remei. Bueno. La cabra tira al monte, ves. Què haig de fer? Què és això de Molins de Rei? Ara faig jo l'entrevista. Què és això de Molins de Rei? Sí. Una fira gastronòmica. Ah, fantàstic, doncs sí, haurem d'anar també. Sí, sí, clar, s'ha d'anar tot. Vale. I eleccions. Per això hi ha de tot. Sí, sí, serà un cap de setmana espectacular. Però aquest cap de setmana també hi ha coses. Aquest, sí. Sí, hi ha el Saló del Còmic. Molt bé. Pels frics. Exacte. Que jo quan acabi... Com tu. Quan acabi ara mateix, me'n vaig a l'aeroport a buscar un amic i ens anem els sí. dos al Saló del Còmic. I per curiositat, d'on arriba aquest amic? De Palència. De Palència. Això existeix? Sí. O sigui que és palentino, no palenciano, que s'ofenen molt si els dius palencianos. Palenciano? Sí. Algú diu palenciano? Sí. Sí, sí, hi ha molta gent que els diu palencianos per lo de valenciano. Ja. Van... Sí, sí, Palència per mi és la gran desconeguda, eh? Té carrers. Està molt... I botigues. Sí. Està molt neta. No vull dir que... Però que està molt tapada per València, no? Sí. Que tota la gent parla de València, llavors Palència... València, on no. està això? A més té Valladolid al costat... I... Ja, molt bé. Sí. Intenten treure el cap. Molt bé, doncs vinga, traiem el cap nosaltres també. Sí, no? Perquè, clar... Anem parlant de coses... Hem de fer una secció sobre cinema. Sí. I justament, com que aquest cap de setmana... Doncs la ciutat estarà en plena eclosió del còmic, doncs avui ens portes pel·lícules basades en còmics. Exactament. Que t'haurà costat de fer la selecció, perquè n'hi ha unes quantes, eh? N'hi ha unes quantes, però clar, no he portat les típiques. No he portat res de Marvel, no he portat res de DC, de Superman, superherois, no n'he portat cap. Caram. Més aviat són pel·lícules que diries, hòstia, això està basat en còmic? Doncs sí, doncs, tenim sí. basat en còmic. Molt bé. I, a més, m'ho he fet venir bé per estar a la tendència més absoluta, perquè comencem amb el Premi Princesa d'Astúries d'aquest any. Jo, Marjan, futura profeta, he decidido que... Primero, todo el mundo tiene que portarse bien. Segundo, todo el mundo tiene que cumplir su palabra. Estamos viviendo un momento histórico. 5. Ninguna anciana sufrirá más. Si es así, yo quiero ser tu primera discípula. ¿De verdad? ¡Qué bien! ¿Has vivido una revolución y una guerra? Pues sí. ¿Y has visto muchos muertos? Unos cuantos. Vaya, qué pasada. Cuando les digo de dónde soy, me miran como si fuera salvaje. Para ellos somos unos fanáticos que se pasan el día peleándose. ¿Y crees que es motivo para renegar de tus orígenes? ¿No te acuerdas de lo que dije? Sé siempre íntegra contigo misma. Oh, yeah. Oh, yeah. Aquesta noia no canta tan bé com la noia d'abans. Com els artistes que hem tingut Exacte. Abans, oi? Però amb molts ànims i amb moltes ganes. Es tracta de Persepolis. Sí, jo tinc el còmic. El còmic. Sí. També van fer pel·lícula, on també va participar la pròpia Marjan Satrapi, que és l'autora. I, bueno, és una pel·lícula francesa d'animació. Pràcticament podríem dir que el còmic és un storyboard de la pel·lícula. Al final és un còmic animat, que jo crec que val molt la pena que tothom ho vegi, a qualsevol edat, perquè el que ens parla és una miqueta d'una adolescent que viu el que suposadament anava a ser una primavera, no? Iraniana als anys 70, doncs es va convertir en una miqueta en un malson. I bueno, doncs des d'aquest punt de vista d'aquella noia adolescent ens explica com va canviar Iran i com ho van viure les pròpies gents del país. Molt bé, doncs més que recomanable. El còmic segur i la pel·li, pel que m'expliques,
si bàsicament segueix la mateixa estela que el, còmic, segurament és una mica, més contingut, no? Sempre una adaptació a, cinema, no hi ha temps per, posar-ho tot, però està molt ben feta, i després l'adaptació també intenta que tot el que et pot oferir una pel·lícula, doncs, també tenir-ho més enllà del que et pot oferir un còmic. Molt bé. Continuem amb 300, que podem veure, perdó, Persepolis la podem veure a Movistar Plus, sí, per qui el tingui. 300, a HBO Max, una pel·lícula de Zack Snyder de 2007, en aquest cas basada en un còmic de Frank Miller, de 1998, que ens parla d'aquells grecs, d'aquells espartans que van aguantar l'embestida de Jerjes a, les Termòpiles. 300 guerrers, suposadament, segons la llegenda... Clavats, eh? 300. 300, eren 300. Ni 301 ni 299. No, ni més ni menys. I, bueno, una pel·lícula superèpica, d'un còmic també superèpic, amb unes frases lapidàries de qui testosterona a tope, amb unes escenes d'acció que, sí que estan molt bé, i pràcticament el mateix. Al final, més enllà d'una petita trama que, treuen de, la dona de, Leònides, és pràcticament el storyboard igual. S'ha de dir, de totes maneres, per la gent que conegui el còmic i no hagi vist la pel·lícula, a la pel·lícula porten calçotets. D'acord. A, 300 no. 300 van els espartans amb, tot penjant, sí, però aquí Zack Snyder va dir, deixem-ho córrer, aquí posem-li alguna cosa. Alguna cosa que tapi, no? Exactament. Molt bé, 300. 300. A HBO Max, eh? HBO Max. Molt bé. Continuem amb el que podria ser, a lo millor, la, pel·lícula més de superherois de, la llista, també a HBO Max, de les germanes Wachowski, del 2006, i és B baixa, si s'ha de dir així aquí, B baixa de Vendetta. I he portat un clip perquè et fixis en totes les paraules que diu el protagonista en B baixa. Te garantizo que no te haré daño. ¿Quién eres tú? ¿Quién? ¿Quién es solamente la forma de la función qué? ¿Y qué soy? ¿Un hombre con una máscara? Sí, eso ya lo veo. Naturalmente. No me cuestiono tu capacidad de observación. Simplemente señalo lo paradójico que es preguntarle a un hombre enmascarado quién es. Bien. Pero en esta noche tan prometedora, permíteme que en lugar del banal sobrenombre, sugiera el carácter de esta dramatis persona. ¡Voilà! A primera vista, un humilde veterano de vodevil en el papel de víctima y villano por vicisitudes del destino. Este visage, ya no más velo de vanidad, es un vestigio de la vox populi, ahora vacua, desvanecida. Sin embargo, esta valerosa visión de una extinta vejación se siente revivida y ha hecho voto de vencer el vil veneno de estas víboras en avanzada que velan por los violentos viciosos y por la violación de la voluntad. Veredicto es venganza, vendetta, como voto y no en vano, pues la valía y veracidad de esta un día vindicará al vigilante y al virtuoso. La verdad, esta fiche suas de verborrea se está volviendo muy verbosa, así que solo añadiré que es un verdadero placer conocerte y que puedes llamarme V. M'encanta. Unes quantes. Sí, sí, sí. Déu-n'hi-do. Alguna ve alta, també, eh? Sí, però sí, sí. Sí, sí. Al final s'ha de fer la traducció i... Està, bueno, està basat, ve alta, amb les ves baixes. Molt bé. Un còmic guionitzat per, per l'Alan Moore, que és un autèntic crac escrivint, i, per exemple, aquest, diàleg està pràcticament igual en el, en el còmic. S'ha de dir que a l'Alan Moore no li agrada mai cap adaptació de les que li han fet dels seus còmics, tot i que n'hi ha algunes que estan molt bé, com per exemple aquesta baixa de Vendetta. Escoltàvem l'actor que dobla l'actor que fa de, B baixa, que és Hugo Weaving, que fa una interpretació amb, màscara realment prodigiosa, perquè és una interpretació amb molt de cos i, que està molt bé. I també podem veure a la Natalie Portman, el John Hurt, l'Stephen Fry o l'Stephen Ria en aquesta pel·lícula. Fantàstic. Ens passem a la por amb Disney Plus, The Empty Man, de David Pryor, del 2020, on, bueno, és un terror psicològic, podríem dir, d'un expolicia que va buscant a, una noia, i a partir d'aquí troba a una entitat sobrenatural, paranormal, aterridora, i que li farà la vida impossible. És una, pel·lícula molt, curiosa, que està, força bé, una narrativa diferent, podríem dir, basada en un còmic
de terror. Kingsman, Servicio Secreto, que podem trobar també a Disney Plus, del Matthew Vaughn, 2015, amb el Taron Egerton i el Colin Firth, que deia allò de els modals fan a l'home, i a partir d'aquí es fotia d'hòsties amb qualsevol. No sé si això seria, formaria part dels modals, dels modals, no? Però sí, bueno, era una reinterpretació, podríem dir, del mite o del personatge de James Bond, amb també totes aquestes curiositats, aquestes coses que portaven des del paraigua amb bales, les sabates amb ganivet i totes aquestes coses. Una pel·lícula d'acció, però molt divertida, amb molta comèdia, que està força bé i que ha generat una saga que també està molt bé. Continuem amb Scott Pilgrim contra el Mundo, que la pel·lícula ara mateix no està a cap plataforma, però la versió animada sí que la podem veure a Netflix, que continua amb les veus que podíem veure en anglès amb la pel·lícula, i que també han sigut traslladades en doblatge, o sigui que podrem sentir les mateixes veus de la pel·lícula en l'animació. I sentim el tràiler. ¡Uno, dos, tres, cuatro! Esta es la preciada vida de Scott Pilgrim. Scott, si tu vida tuviera cara, le pegaría un puñetazo. Sí. ¿Cómo? ¿Qué? Es un rockero. ¡Oh, Dios! Un gandul. ¡Amor! Y un amante. ¿Está Scott? ¿Sabes qué? Acaba de irse. ¿En serio? Sí. Ahora una chica misteriosa... ¿Conoces a una tía con el pelo así? Sí, es Ramona Flowers. Me han dicho que hoy iba a estar aquí. ¿Le convertirá...? Así que esto es una cita, ¿eh? ¿He dicho cita? Lengua mala. ¿Lengua? En un luchador. ¡Señor Pilgrim! Soy el primer exnovio malvado de Ramona. ¿Cuánto? ¿Nos peleamos por Ramona? ¿No recibiste mi email explicándote la situación? Me lo salté. ¿A qué ha venido eso? Tienes que derrotar a mis 7 malvados exnovios. ¿Tienes 7 exnovios? 7 malvados ex, sí. ¡Te hablo a ti, Scott Pilgrim! Y tengo que derrotar a los 7. Más o menos. ¿Qué tal? ¿Todo bien? Parece buen tío. Si es la chica de tus sueños, tienes que decírselo. Avanza, Scott. Utiliza la palabra con A. ¿Gilipollada? La otra con A. ¿Gilipolladas? ¿Qué haces? Conseguir vida extra. Tendrán pasado. Mi pasado no intenta matarme cada 5 minutos. ¡Me ha estado en la teta! ¡Prepárate para morir, obviamente! ¿Quieres pelear contra mí por ella? ¿Por qué ibas a querer hacer algo así? Porque estoy enamorada. Eso ha sido épico. Me caes mal, ¿capis? Díselo a la señora de la limpieza el lunes. ¿Qué? Porque el lunes serás polvo. Porque te pulverizaré en 2 segundos y la señora de la limpieza limpia el polvo. Lo limpia. Ara entenc per què està contra el món, pobre Scott Pilgrim. Sí, pobret. S'enamora d'una noia i resulta que té 7 ex malignes. Sí, sí. Una pel·lícula adolescent, molt frenètica, que a més a nivell audiovisual recull molt de lo que és el còmic, amb onomatopeies i diferents jocs de llums. Sí, recursos d'aquests. Exactament, està força bé. I, a més, una pel·lícula on trobarem a la Capitana Marvel i al Capitán América abans de ser famosos, en uns papers com a ex-villanos d'aquesta noia. Passem a Old Boy, d'Amazon Prime Video, de Park Chan-wook, la pel·lícula de Park Chan-wook, podríem dir. És una pel·lícula d'arts marcials que, sobretot, es va fer famosa perquè té una escena amb un pla seqüència on es veu el protagonista lluitant amb dues destrals amb 30, 40, 50 lluitadors que venen 300. 300 també, sí, ell sol amb les termòbiles que va com boig. No deixem Corea del Sud perquè també una pel·lícula de Bong Joon-ho, el que va guanyar l'Oscar per Paràsitos, sí, ens presentava una pel·lícula de ciència-ficció que es diu Rompe Nieves, d'Amazon Prime Video. L'he vist. L'has vist? Sí. Que també té una sèrie, també en aquest cas a Netflix, on podem veure la Jennifer Connelly i el Sean Bean,
I és una pel·lícula, una distopia, en què el món s'ha quedat totalment congelat, uh-huh. i hi ha un tren on els vagons es diferencien per classes i té un firal, que a mi em sembla uh-huh. fantàstic, i que bueno, és traslladat del còmic francès de Benjamin Legrand i Jean-Marc Rochette. I continuem amb una història de violència uh-huh. de David Cronenberg del 2005, on podrem veure Viggo Mortensen, que, bueno, que sembla que viu una vida fantàstica amb la seva dona i el seu fill, però amaga un passat que al final l'atrapa, i a partir d'un succés en un bar, uh-huh. doncs aquest passat amb un germà mafiós pues va a buscar-lo, i es converteix pues, en una pel·lícula de David Cronenberg superviolenta amb un Viggo Mortensen absolutament desfasat. I per acabar, porto la que jo crec que és una fantàstica adaptació uh-huh. d'un còmic, i que la gent no es pot creure que vingui d'un còmic aquesta pel·lícula, que és Camino a la Perdición. No ho hagués dit mai. I et porto un petit fragment que és deliciós uh-huh. de la pel·lícula. Ahora te digo, vete antes de que sea tarde. Piensa. Ahora le protegen, pero cuando tú faltes, ya no lo necesitarán. Connor morirá, pase lo que pase. Es posible. Pero tú me estás pidiendo que te dé la llave de su habitación para poder entrar, apuntarle con un arma y apretar el gatillo, y no puedo hacer eso. El asesino a Annie y a Peter. En esta sala solamente hay asesinos. ¡Michael! ¡Abre los ojos! Esta es la vida que llevamos, la que elegimos. Y solo hay una cosa segura. Ninguno veremos el cielo. Michael podría. Entonces haz cuanto puedas para procurar que eso sea posible. Sentíem el Rogelio Hernández fent de Paul Newman en una sí. de les quasi darreres pel·lícules on el nen pugui veure, i a Jordi Brau fent de Tom Hanks. Uh-huh. Tom Hanks interpreta a un, podríem dir, àngel de la mort, no? Un agent mafiós que es dedica a assassinar a persones, que treballa pel capo, que és el personatge de Paul Newman. El fill gran del Tom Hanks veu un incident, i aleshores la pròpia família, la pròpia gent del Paul Newman, decideix assassinar tota la família, el propi Tom Hanks, a la seva dona i els dos nens. Finalment només assassina la dona i el fill petit, i a partir d'aquí pues, es converteix també en una història de supervivència per una banda i de venjança per l'altra. Uh-huh. Una pel·lícula de l'època de la llei seca als Estats Units, uh-huh. De la màfia, cine negre, realment espectacular, amb el Sam Mendes i amb un Òscar a la millor fotografia. Molt bé. Doncs aquí teniu una bona tria de pel·lícules que no estan necessàriament basades en superherois, però que el món del còmic ja sabem que és molt, molt extens. Sí. I com hem pogut escoltar, no? Hi ha moltíssimes pel·lícules basades en còmics i que valen molt la pena. No diferents. Només el còmic, sinó l'adaptació cinematogràfica. No només de superherois, tenim terror, tenim uh-huh. distopies, tenim cinema protesta, podríem dir fins i tot, reivindicatiu. Sí, sí. El còmic és, bueno, és un quadre en blanc i uh-huh. permet diferents pintures, no només gent amb capa i calçotets per fora. I tant. Doncs no se m'acut acabar amb millor frase. Isard Vallès, moltíssimes gràcies, com sempre, per totes aquestes propostes. Gràcies a vosaltres. Ens veiem aviat.